recordar-vos que en acabar l'acte us preguem que tots ens puguem concentrar aquí a l'avinguda de president Lluís Companys en commemoració dels 9 mesos d'empresonament del Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Llavors donarem ara tràmit de preguntes. No sé si tenim algun micro. No, bueno, si no... A veure, jo li volia fer una pregunta al professor Jordi Canya. Perdó. I una pregunta al professor Urias. Quan vostè parla de la història constitucional espanyola, respecte de l'Estat sobretot, hi ha alguna... Ho podria lligar també una mica a una sèrie de famílies oligarques espanyoles que sempre, durant 500 anys, han estat presents en aquest aparell de l'Estat? I per al professor Urias, ¿usted no cree que, como dice el profesor Pérez Arroyo, en realidad el consenso constitucional se rompió con la sentencia del Tribunal Constitucional respecto del Estatut de Cataluña? Segurament, tot i que sociològicament és difícil de demostrar perquè al llarg d'un període tan llarg de temps les elites, fins i tot amb sistemes relativament estables i relativament rígids, són, diguem, es produeixen canvis. Jo, tot i que francament sembla molt atractiu parlar de segons quines famílies i probablement des del punt de vista històric en alguns casos això sigui veritat, jo crec que és més important parlar d'estructures de poder. Aleshores, a mi, més, des del punt de vista del discurs general, m'és bastant igual si determinats cognoms es mantenen, tot i que és veritat que alguns cognoms es poden mantenir al llarg del temps, m'interessa molt més veure que, fins i tot si aquests cognoms no es mantenen, aquella estructura de poder sí que es manté. Aleshores, és cert que en determinades estructures de l'Estat hi ha continuïtats dinàstiques, podríem dir, però em sembla molt més important que fins i tot quan aquests fets, podríem dir ideològics, no es produeixen, aquestes estructures són bastant sòlides i bastant consistents fins i tot quan es renoven. Hi ha llocs que jo crec que són determinants, com per exemple la judicatura, l'advocacia de l'Estat, la fiscalia, etc., fins i tot havent-hi renovació des del punt de vista de persones que ingressen venint, podríem dir, de classes socials més populars, el fet és que reprodueixen aquests comportaments. La qual cosa, jo crec que des d'una perspectiva sociològica, fa pensar que el que és important no és tant, tot i que pugui ser històricament veritat, que determinats cognoms es mantinguin, com que determinades estructures de poder són capaces de captar fins i tot aquella gent que hi accedeix, encara que no tinguin aquests cognoms. I que, per tant, tenen una capacitat de resistència, en realitat, molt més sòlida que els mateixos cognoms. Aleshores, per exemple, i torno amb un fet que a més em permet lligar amb una cosa que deia el Joaquim sobre el discurs de la rebel·lió, no? La qüestió de la monarquia. Fixem-nos que l'important de la monarquia, en el cas de la monarquia del 78, no és pas que sigui la monarquia borbònica, sinó que és la monarquia de Franco. I Franco no és un cognom d'aquestes elites històriques, no? I en realitat, el 3 d'octubre, pel rei actual, el discurs de la rebel·lió el que intenta explicar, i això lliga amb la idea que deia el Joaquim de vostès el que estan fent és il·legal i per tant l'Estat el que fa és defensar-se davant de què? Davant d'un cop d'Estat, que és el discurs que hem anat sentint i que és un discurs que lliga amb la rebel·lió, és de la mateixa manera que el seu pare va tenir el cop d'Estat per legitimar-se, el fill ha tingut també el seu cop d'Estat que nosaltres li hem proporcionat amb safata per legitimar-se i per tant el discurs de la rebel·lió no és només un discurs jurídic per obtenir determinades mesures cautelars, per exemple les presons provisionals, sinó també un discurs polític per defensar aquestes estructures de poder que, insisteixo, tot i que és veritat, no? Que es podria dir que determinades dinasties s'han mantingut al llarg del temps, el més rellevant és l'estructura en si, que és molt resilient, fantàsticament resilient, i mireu la història d'Espanya, mireu que en períodes de crisi és capaç de resistir i que és capaç d'incorporar fins i tot nous cognoms i noves famílies mantenint doncs, aquesta capacitat de resistència. Us poso un exemple que sé que és molt tonto, però al mateix temps és molt il·lustratiu, que és el senyor Florentino Pérez, el president del Real Madrid, no? Que és una persona doncs, que forma part d'aquestes elites que, per exemple, nosaltres som d'alguna manera víctimes per tot el tema Castor, no? Que sabeu com ha acabat. Però el senyor Florentino Pérez no és d'aquests cognoms històrics.
però en canvi ha accedit, no? I hi ha uns mecanismes, doncs, les escoles de camins, determinades facultats de dret, determinades oposicions, que fan que aquesta renovació es produeixi. Per tant, jo em concentraria més, tot i que us deia abans, a nosaltres la qüestió borbònica a vegades ens fot, no? I pensem que hi ha aquesta cosa, no, d'aristocràcia tradicional. Jo aniria més a les estructures de poder, a les estructures empresarials, d'estat, de poder de decisió, més que els cognoms. Tot i que amb aquestes es poden reproduir efectivament els cognoms. Gràcies. Sobre la sentència, yo no creo que sea el final del consenso. Yo creo que la sentencia del estatuto es el final de la ilusión. Que es la ilusión, que el creer que dentro de la Constitución caben distintas posibilidades. Fíjense que lo comentó antes Jordi, el sistema autonómico en la Constitución no queda cerrado, queda enunciado. Y España, en el año 79, en el año 80, hubiera podido convertirse en un Estado federal. Con la Constitución en la mano, era posible que España fuera un Estado federal, y de hecho la Constitución, hace muy poco, un antiguo presidente del Tribunal Constitucional, Pedro Cruz, la semana pasada, publicó un artículo donde decía, en el año 78, España es un Estado plurinacional. En la Constitución España aparece como un Estado plurinacional. Pero eso necesitaba un desarrollo posterior. Y como también contaba Jordi, ese desarrollo se ha dejado en manos del Tribunal Constitucional. Entonces, desde el año 81, igual que políticamente cabía la posibilidad de que España fuera un Estado federal, el Tribunal Constitucional, detrás de muchos intereses, se ha ido encargando de recentralizar todos los intentos políticos de descentralización. Entonces, cada vez que los estatutos de autonomía, pactos políticos, negociación política de Cataluña, del País Vasco, de Andalucía, llegaban a un ámbito de autogobierno determinado, después venía el Tribunal Constitucional recortado y entonces quitando competencias. Fíjense que en el momento actual, y eso es lo que se intenta corregir a partir del año 2007 con el Estatuto de Cataluña y otros estatutos, no se olviden que no fue solo el catalán, que hubo en Cataluña, en Andalucía casi igual, en Valencia, en Canarias, cuando se... No, sí están anulados la mayoría, pero fíjense, cuando se pone en marcha este procedimiento, se pone en marcha porque, digamos, dicen, esta es la última esperanza que tenemos. Y es porque hasta ahora el tribunal ha hecho que, y eso es el final del federalismo, es que los parlamentos autonómicos no pueden aprobar ni una sola ley que no dependa de una ley de España. Es decir, el Estado federal se basa en que cada territorio que pertenece a la federación tiene sus propias leyes. Y en las materias de su competencia, que deben ser por todas o la mayoría, la última ley es la ley autonómica o federal, como quiera llamar, y no es la ley del Estado central. Bien, el Tribunal Constitucional se inventa distintos mecanismos que va diciendo, hay las competencias, todas las competencias dependen de otra competencia estatal, hay leyes básicas, van laminando, y entonces nos encontramos, en el año 2005 ya, que todas las normas de los parlamentos autonómicos, cada nueva ley, depende de una ley estatal, con lo cual es una descentralización administrativa más que política. Claro, con el estatuto se intenta por última vez en muchos territorios decir, a ver, vamos a reinterpretar la Constitución, vamos a intentar conseguir la interpretación originaria, en la medida de lo posible, de que esto puede llegar a ser un Estado federal. Muy recortado, ¿eh? De hecho, el estatuto, saben ustedes, que sale de Cataluña, no es el mismo que después vuelve a Cataluña para el referéndum con los recortes de Madrid. Bueno, lo saben aquello de Zapatero, no vamos a tocar ni una coma, ni otra cosa. Bueno, pero aún así, fíjense, independientemente del contenido, que al final no era tan avanzado, era el último intento de decir, vamos a aprovechar el espacio que daba la Constitución para que esto se vaya apareciendo en el Estado federal. Entonces, lo que hace la sentencia del 2010 es que el tribunal dice, ni de coña. Básicamente el argumento del tribunal, que es muy simple, a pesar que la sentencia es grande, muy complicada, es decir, el tribunal dice, aquí el único que interpreta la Constitución soy yo. Y aquí el único que decide si es posible un Estado más federal o no, soy yo. Punto. Y a partir de ahí ha seguido recortando, ¿saben ustedes? Cada vez que una comunidad autónoma, y no solamente en Cataluña, hoy día, en Andalucía, en Valencia se privatizaron, se dio asistencia sanitaria para los inmigrantes, anulado. En Andalucía se aprobó que el Estado podía confiscar las propiedades de los bancos que no tuvieran uso. Anulado. Cada vez que una comunidad autónoma
aprueba una norma avanzada, luego, yo no creo que fuera el final del consenso, porque ahí no había consenso, pero fue el final de la ilusión de que con la Constitución en vigor podíamos llegar algún día a un Estado federal. Vale, en tot cas, Joaquín i jo tenim un pacte que jo no parlo de Catalunya i ell no parla d'Andalusia perquè així no se'ns acusa de... Però aleshores jo diré una cosa sobre l'Estatut d'Andalusia que aquí pràcticament és desconeguda, no? És a dir, una cosa que es va explicar en el seu moment en la sentència de l'Estatut i que en part de la veritat és que hi havia alguns articles més o menys anàlegs a l'Estatut d'Andalusia que no havien estat impugnats, no havien estat anul·lats, però hi ha una cosa que a poc que tingueu, com per exemple és el meu cas, alguna relació amb Andalusia, veureu que és una cosa simbòlicament crucial, que és el riu Guadalquivir. El riu Guadalquivir, des del punt de vista identitari, per qualsevol persona tenir una mínima familiaritat amb Andalusia, és un fet identitari crucial, essencial. És el riu d'Andalusia, és la imatge que tots tenim d'Andalusia. L'Estatut d'Andalusia de 2007 atorgava competències a la Junta en relació amb la gestió de les aigües del riu Guadalquivir. La interpretació, deixeu-me 30 segons de detall tècnic només perquè entengueu quina és la base de decisió del tribunal i perquè vegeu la conseqüència greu des del punt de vista simbòlic que té. El Tribunal Constitucional fa una interpretació de la Constitució, una entre altres possibles, que és la que li diu la llei d'aigües, que quan la Constitució parla que les aigües que transcorren dintre d'una sola comunitat autònoma, del que parles de la conca hidrogràfica, no, és una interpretació possible que no és l'única. I que, per tant, quan un estatut diu una altra cosa, el tribunal hauria de ser diferent i dir, escolti, si això es compartia amb la Constitució, encara que no sigui la interpretació que jo he fet històricament, hauria de ser bo. Fixeu-vos que no hi ha una gota d'aigua, no hi ha una gota d'aigua del Guadalquivir que quan entra a Andalusia surt mai més a Andalusia, sinó que se'n va al mar. És a dir, qualsevol gota d'aigua a la conca del Guadalquivir entra a Andalusia per sortir al mar. La Constitució diu aigües que no transcorrin per més d'una comunitat autònoma. Tècnicament, això significa que el que deia l'Estatut d'Andalusia, competències del Guadalquivir per la comunitat autònoma, era perfectament constitucional, no hi havia discussió possible. Gota d'aigua que entra, gota d'aigua que se'n va al mar. Però resulta que menys del 2% de la conca del Guadalquivir està ubicada a la comunitat autònoma d'Extremadura. Què és el que fa el Tribunal Constitucional? Per aquest 2%, dir, amb una interpretació francament discutiva de la Constitució, Andalusia no pot tenir competències en el riu Guadalquivir. I es queda tan ample. Clar, nosaltres no som conscients d'això. Imagineu-vos una persona a Andalusia que viu al riu, nosaltres que estem molt pròxims a la lluita de l'Ebre, no? I que sabem el que el riu significa. No? Imagineu-vos l'efecte que té això per la gent d'allà. La gent de Còrdoba, la gent de Sevilla, la gent de Huelva, és el nostre riu. Ens estan dient que nosaltres sobre el nostre riu no tenim res a dir. I això fa el Tribunal Constitucional tranquil·lament. Per tant, quan diem això és una crisi de model, a la qual probablement el que passa a Catalunya és el més intens, el més greu, el més preocupant, però una mica el que diu el Joaquín té raó, és a dir, quan el tribunal comença a entrar segons quines coses per Catalunya, acaba rebent tothom. Perquè aquesta sentència és posterior a la sentència de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Després hi ha una altra, a veure, el que deien en el temps del franquisme, no? Castilla, macizo de la raza. Amb el Duero passa exactament el mateix amb Castella i Lleó. I el Tribunal Constitucional es queda tan ample dient que Castella i Lleó no pot tenir competència sobre el Duero. O sigui, això és el Tribunal Constitucional que tenim. Que reparteix amb generositat. Fem una pregunta més per poder passar abans de... El senyor Urias ens ha dit que no podem ni pensar en la independència perquè és il·legal. Molt bé, tenim a la presidenta del Parlament de Catalunya a la presó perquè va permetre el debat. Molt bé, anem a suposar que és il·legal, però anem-ho a suposar, donem-ho per bo, però aleshores tot el que han fet els altres, el 155, el no deixar, qui castiga el castigador? Nosaltres estem a la presó, suposadament per coses il·legals, i els que realment fan coses il·legals, què?
Yo también creo que a veces no nos olvidemos la lista con el derecho. El derecho tiene un límite, que es el poder. Y el poder lo tiene quien lo tiene, y no lo tenemos nosotros. Entonces, el derecho vale hasta que vale, ¿no? Pero eso es así, quiero decir, ¿quién ha castigado a los policías que torturaron a presos de ETA? Nadie. ¿Quién ha castigado a los jueces que hicieron la vista gorda ante torturas demostradas? Claro. Porque yo creo que es importante que asumamos que no todo tiene una sanción jurídica. Entonces yo a veces cuando oigo a gente decir, vamos a ir al Tribunal Europeo de Derechos Humanos, yo digo, cuidado, que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos tampoco es la panacea. Pueden ustedes, si buscan su jurisprudencia, ver sentencias muy restrictivas con derechos como la libertad de expresión o la participación política. Quiero decir, que si dentro de un Estado no somos capaces, de dentro del Estado español o catalán, que queramos, de darnos los instrumentos de reacción, al final el que manda, manda. Y entonces ante eso no hay nada. ¿Cómo se puede castigar a los jueces? No se puede. Vamos, se puede cambiándolos. Ante eso la respuesta no me atrevo a decirla. La única posibilidad es bordear el sistema jurídico. Dentro del sistema jurídico, cuando el sistema, el aparato del Estado, quiere acabar con algo, no, si lo quiere unánimemente, salvo que salte un juez justiciero, pero en principio si quiere el Estado, no tenemos nada que hacer más que aguantarnos o salirnos del marco. Per això volem marxar. Desobediència. Marxa és un desobediència, si no, no farem.